Quieres més? No. No. I 12 i 15? I 12 i 15? A veure, una prova. I 12 i 15? 27. No fiques calculador. No calculis. 12 i 15. Ara ja no ho sé. M'ha borrat. Ay, el profesor de matemáticas. Ay. A veure si ho he pillat o no. No ho sé, Santiago. Anem a dir-li que no ho sap. No sé, diu. El professor Paco té que ficar-se en el seu seient. El que no pot ser és que els alumnes facin el que volen. Ai. Si no, té que ser. Que Paco estudia. 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, veig que ho diria, 12 i 13, 25, veig que ho diria, tornem tots a repetir per a fer la suma, tornem tots a repetir per a fer la suma, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 13, 25, veig que us diria, 3 i 13, 25, veig que us diria, 3 i 13, 25,